Anem cap a Roma, al torneig de Roma, on està jugant ara mateix Rafa Nadal. Tenim en línia Toni Nadal. Toni, bona tarda. Bona tarda. Què tal? Un aplaudiment per Toni. No estem molt per aplaudiment, que ara... xaval està passant canuta. Bueno, el xaval ha perdut el primer set contra Gulbis, i però... I el segundo, justo de Nadal. Però ha donat la volta i ara mateix està 5-7. 5-7, però... Per tant, eliminatòria empatada. Sí, està molt, molt complicat. Jo ja li he dit a en Rafael que el que ha de fer és deixar-se estar de tenir i apuntar-se a lo que se lleva ahora, que és el pitch empat. Pitch! No ha fet l'altre pitch empat. Ah, doncs home, no encara. És molt millor que tenir, pensa que fa deportes aire llibre, coneixes gent, molt millor, i te dic una cosa, ara mateix, si t'apunta a milclassegratis.cat, la primera classe gratuïta, que me'n vol de bo. Oh, però estàs veient a Rafa i estàs pensant amb el pitch empat. Estic amb l'iPad ja apuntant-me a pitch empat, i jo que el partido està finiquitado ja. I en Rafa també, mira, porta una tirita aquí ginoll, està que s'aguanta amb l'optita, molt millor que s'apunti a pitch empat, m'he entretingut, pon amb tota la família, amb els amigos, i no n'hi ha la pressió, milcrassegratis.cat. Gràcies, Toni. Sort pel Rafa. Sort, sí, sort si s'apunta a pitch empat. Gràcies. Vinga, adéu-siau. Adéu-siau.